Bueno, pues gràcies per haver vingut a esta convocatòria de premsa. La veritat és que estic molt satisfet perquè m'acompanya gent que la veritat és que en uns ja repetisc i en els altres la veritat és que mos estrenem i és una satisfacció que Manos Unidas també estiga així a Borriana i vull també que els borrianencs pues, també col·laboren en el fet que ells treballen solidàriament. Aquesta vegada presentem el pròxim diumenge a les 6 de l'Esprà i jo crec que en un escenari com és el Teatre Pallà, una gala, i li hem volgut dir actuació de ball, però jo ja veia en el treball de l'última vegada de Luisa Piquer, ja li dic gala perquè realment sí que té aquest contingut, no, que la gent, a més de ser solidària i poder recolzar una bona causa, pues, també disfrutarà d'un bon espectacle. I per això mateix avui, pues, avui m'acompanyen per una part la gent de Manos Unidas i per l'altra part també Luisa Piquer, perquè m'expliquen també el que van a veure, el que van a poder veure per un costat i el que van a poder col·laborar per un altre. Així que si es ve bé, li passaré la paraula a Gemma Hernández, que serà la que ens explicarà d'on naix este projecte i com arriba a Borriana. Pues bueno, és una associació no governamental de voluntaris de la Iglesia Catòlica, però de personal seglar. Entonces, nosaltres, tots els anys, s'organitza una campanya en un lema la segona setmana de febrer i fem un sopar de la fam, que diem, per a poder ajudar a la gent que estan en països més necessitats. Què passa? Que a part de que tenim socis, de que en la Iglesia aquesta setmana se fa una col·lecta, pues també procurem una manera de poder recaudar és intentant fer actuacions servint-nos de la bona voluntat que té la gent, anar buscant coses que al mateix temps la gent normal pugui col·laborar comprant una entrada i assistint, i sempre que han fet alguna cosa la gent ens ha respost molt bé. Intentem pues, que no siga repetitiu. Se ens va ocorrir preguntar-li a Luisa si ella podria, i la veritat és que en seguida ens va dir que sí. Suposem, hem intentat, també ens manegem per vendre entrades, hem intentat, a veurem, perquè també tenim l'experiència que la gent ha guardat a última hora. I a lo millor avui, esta vespre que ens reunirem per veure el total d'entrades que han venut, és una quantitat, i després el diumenge esperem que també, que a última hora que acudisca un poc més de gent. També ha de dir que moltes gràcies a l'Ajuntament per la seva col·laboració, perquè nosaltres d'entrar sí haguem tingut que pagar un puesto, pues això ja mos merma dels ingressos, mentre que aixina tot el que se recaptarà pues, és tot net per poder ajudar. També, que és molt important, que en esta ONG se treballa sobre projectes que se demanen des dels països d'origen. Se comprova tot i després i se valora per saber quin pressupost tenen. I després el que fem és que normalment no podem assumir el gasto d'un projecte només en un poble. Ho fem entre diversos pobles de la província. I així se'ls dona el que realment necessiten. Pot ser el cas de vacunes, molta orientació perquè ells puguen aprofitar els seus recursos. I enguany participem en un projecte en el Perú d'agricultura sostenible. Però no nosaltres soles, i més gent. On la gent pot aconseguir aquestes entrades que esteu ja repartint per ahir, però si la gent pues, ja pot voler anar per elles? Pues aquestes entrades han posat 4 punts de venda, hem estat en l'Acadèmia de Maria Luisa, de Luisa, després han posat també en la immobiliària de Ramos Domènech, en Nova i en la bodeguilla de Nova. A part,
en la porteria del Col·legi dels Salesians, i que també el diumenge, una hora i mitja antes de l'acte, estarem allí en ventanilla per si algú no t'entra. I després nosaltres, que sempre pues, el boca a boca i les nostres amistats, que mos funcionen, que volen col·laborar. Molt bé, doncs ara tenim la part solidària i ara anem a la part també artística perquè mos expliqui també un poc. Pues, Lluïsa, què és el que la gent podrà veure a l'hora que també participa? Bueno, vos conté una miqueta a tot, no? Perquè si no, no vindreu a veure més. I nosaltres anem a fer una xicoteta representació de les activitats que fem en l'estudi. És una part de hip-hop, que ho portarà la professora Rocío Segura. Pues, bueno, el hip-hop ja sabeu tot, crec que sabeu que és pues, una dansa urbana que està molt de moda ara. Després la part clàssica, que la porta Verónica Ruiz, que bueno, conté com una xicoteta historieta, és un conte. I després la part flamenca, que representem pues, un tablao. Ens acompanyen en aquesta part el grup Ojana, que és el treballar pues, moltes vegades amb nosaltres. Sí que és de veres que jo, conforme vaig dir l'altra vegada, els ensaios són els mínims, ja que ballar en música en directe no és fàcil, sobretot treballar en xiquets, però que ens bueno, acoplem molt bé. Ells també ho fan totalment altruistament, sense cobrar res. I ja està, hasta aquí podeu leer. I que vingueu tots a veure'ns el diumenge. Pues molt bé, bueno, sí. Jo crec que pues, és el missatge, no? Que la gent ha de participar en actes com estos, que a l'hora que està veient pues, la gent de Borriana que treballa en l'art i en aquest cas en l'art de la dansa, pues, cada vegada també se puga també col·laborar en esta organització com és Manos Unides, que treballa i molt de valent per la gent necessitada. Així que sols cal pues, animar a la gent a que el diumenge que ve, este diumenge al Teatre Pallà, a les 6 de l'esprà, la gent s'anime i s'arrima al teatre per a poder veure pues, l'art de la dansa que se fa a Borriana i a la vegada col·laborar solidàriament. Hi ha alguna pregunta? No?